0,94, la mateixa que hem vist aquest matí. Però amb la diferència... Ah, no. Aquesta no ens queda dormir aquí encara. Aquesta és l'última que puja a la Tor de Carol. Estem a l'estació de Campdevànol. I ara passa per un dels últims passos a nivell que queden a la línia. Amb barreres, clar. I jo, malauradament, cap a baix. Si hi ha